En una època en què la societat permetís un amor comprat i un amor desinteressat, la dama de les camèlies, una cortesana de luxe, descobrirà la capacitat d'amar, però d'amar de veritat, la capacitat de despertar el verdader amor, aquell que possiblement sols naixca una vegada a la vida. Marguerite, la dama de les camèlies, vol aspirar a una vida de luxe, però coneix a Armand Duan, un home sense gran fortuna, però del qual s'enamora perdudament. Ell la cuida i, per aquestes raons, la classe social d'ell no impedeix que estiguen junts. Quan canvia el color de les camèlies, és clar. Viuran un amor passional i, encara que ella siga mantinguda per un comte que sols la vol per ell, ella té ulls per a Duan i junts viuran un amor que, malgrat malalties i conviccions socials, ho podrà tot, o pot ser quasi tot.